Hola, bandidos i bandides. En este vídeo m'aneu a conèixer un poquet més. Ja veureu, ja. Esteu atents. Comencem! Diu ta mare que xupre de càmera, de lo avorrida que le tinc jo la càmera. Ves aquí m'ha picat un mosquit. Jo soc Julia Ciscar Millet, tinc 87 anys. Encara que no és aparente. Jo soc de Favara, Favareta, el poble de la tia Enriqueta. Però he viscut 14 anys en París, la ciutat de la moda i de l'amor. Has vist que bonic està el Germiler ara a l'Arcà? Tinc dos filles, una Rosa i l'altra Juli, al revés. I els nets i tot això, no? Tinc 4 netes, 2 rebesnets i ja està. Hi havia prou quadrilla. Quan jo era jove feien la pel·lícula Entre barraques, així en tot el poble. Per això tinc les orelles esgarrades dels pendientes que duiem hasta allà baix. De què anava? Pues mira si era poc bona que no s'estrenà. No la vegerem mai, perquè era pèssima. És de veres. Sí, la meva pel·lícula favorita és Tiburón, perquè sempre estàs en suspense d'un tiburó que és malo i es menja les persones. A mi m'agrada quan està en suspense que va atacar a les persones. Era molt Lino Bravo, sí. Noelia, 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 Noelia. Ha de ser con el alma bailar pegados. Bailar pegados no es bailar, igual que baila el mar, con los delfines y corazón con corazón, en un solo salón, dos bailarines. Això segur que també ho mostrareu. No n'hi poc, són unes xivates. La gent em pregunta si sóc jo la del vídeo. Jo dic que les meves netes m'encanten, que són unes liantes, que jo no m'esperava això. M'agrada cosir, no m'agrada planxar. Dins de l'hort és el meu entusiasme. Però quan estic a soles ja no puc, perquè ja és perillós estar a soles, vindre a peu, que si cai, que no hi ha ningú. Quan el meu home vivia sempre tenien gossos, tots els que veien pel carrer els arreplegava, i gats, tots els que criaven les gates anaven per l'hort. Els germans, la major jo, no, la tia Roseta, el tio Agostinet, jo, el tio Vicentico i el tio Ricardín, i un que va morir, i Vicentico també. Per això després el tio li posava Vicentico perquè falta el fill de l'abuela. El meu menjar preferit, la paella, per supost, i torrar. En la meva vida a tot. De joveneta em posaren a prova per anar a collir taronja. I si podia treure el cabàs em quedava, i si no, no. Tu no saps la força que vaig fer per poder anar fins al camió. I a partir d'ahir ha fet al fesol, a la fresa, a tot menys vendimiar. I després de casar, ja on anarem a París, el llista que eren 14 anys treballant. De què de fam de menats a treballar, a limpiar,
que diuen en nules, que tenen que pegar a fugir per poder pagar a tots, perquè no s'han de morir tots els animals. Aquesta és la vida nostra. No és una vida de color rosa, no, la telenovela. Ara sí. Aquests jugàvem a fer clotets en terra i en les boletes tiràvem a veure qui l'entrava dins. I me s'engarrotava el genoll i el que feia més forats en terra basta que em passava. Això jugàvem a fer forats. No tenien joguets. Els primers joguets que tinguérem en l'escola, els platets d'aixòs de ceràmica xicotets, una cullita, i això per nosaltres era un lujo. Teníem res, ni siquiera això per menjar, en la postguerra. Eres feliç? Ara sí, en tots els meus sí. Quant de feliç eres? Molt. Sobretot quan estem tots reunits. Si de casa no m'agrada, però la família em té molt lligat. Molt enamorat. Soc molt mala per xistes. Sent a la tele i faig-me la guarda i quan vull contar-lo ja no sé. M'ha agradat els meus complements de pendientes, de vestits i de tot. I quan ho comprava no m'esperava a estrenar-ho el diumenge. En seguida m'ho havia que posar tot i fer-me el motllo i pintar-me tot per veure l'efecte. Sí, coqueta sí que he sigut. Molt. Iaies de poble. Ara ja ho podem veure. Ara soc youtuber. Youtuber. Estan picant. Ara soc youtuber. Youtuber. Toma castanya. I mola. Ai, un tros de huela que som. Manet amunt si vos ha agradat. Avui ja està bé. La setmana que ve més i millor. Recordeu que som les iaies de poble. I subscriviu-se, bandidos i bandides.